bueno, molt bona, l'experiència ha sigut molt bona perquè al final tots, no, estan, en el moment que arribes estan tots atents i volen, no, fer-ho bé i ha sigut, bueno, alguns amb partidets, altres amb exercicis de bot, de passe, ha sigut una experiència molt xula, molt maca i espero que en els pròxims anys poder-la repetir.